aquest acte al Centre Cívic de l'Estació. Moltes gràcies per ser aquí aquesta nit, sobretot els que heu vingut puntuals. També disculpes per aquest retard, perquè som molt pel temps. Nosaltres avui intentarem donar resposta a una pregunta que és molt complexa i també molt senzilla, que és: i després de l'11 de setembre què? Em presentaré, jo soc la Núria Coral, soc coordinadora comarcal de Solidaritat Catalana pel Baix Penedès, soc candidata número 3 a la llista de Tarragona. Us parlarem també l'Albert Pereira, que és allà al final de la taula, que és el nostre cap de llista. Ell és advocat de professió, ha estat alcalde del seu poble, de la Secuita, i també ha estat director general d'administració local entre el 2003 i el 2006. Això fa que és un gran coneixedor del territori i sobretot és una persona molt sensible a la nostra reivindicació al Penedès, a la nostra reivindicació per la vegueria. Després parlarà Muriel Bertran. Ell és economista de professió, professor d'Economia de la Universitat de Barcelona. Ell ha estat diputat en l'última legislatura al Parlament de Catalunya, és secretari general de Solidaritat Catalana per la Independència i actualment candidat número 2 a la llista per Barcelona. Començarem intentant donar... Començarem intentant donar resposta a aquesta pregunta i després de l'11 de setembre, què? Mireu, el 1975, un psicòleg americà que es deia Seligman va fer un experiment amb gossos. Va agafar dues gàbies i va posar un gos a cada una de les dues gàbies. I llavors els hi aplicava una descàrrega elèctrica, una mica desagradable. En un dels gossos hi tenia una palanca. I aquesta palanca li permetia inhibir aquest estímul d'electricitat. L'altre gos no la tenia. L'altre gos aguantava l'electricitat i ja està, senzillament això. Quan els gossos ja havien fet aquest procés, els va canviar les gàbies i va posar dues gàbies diferents, eren dues gàbies que tenien dos habitatges cadascuna, amb una separació petitona, una tanca petita que era molt fàcil de saltar, i llavors el que va fer és que va tornar a aplicar l'estímul elèctric. El gos que anteriorment havia tingut una palanca, de seguida va saltar l'altre habitatge, va trobar la resposta de seguida i va fugir de l'estímul. El gos, que no havia tingut la palanca, es va quedar allà quietet, aguantant l'estímul com va poder. És a dir, aquell gos que no tenia palanca havia après que era indefens. I aquesta mateixa indefensió, que és així com es diu el model que després aquest senyor Seligman va desenvolupar, que es diu indefensió apresa, aquest, que havia après que no podia defensar-se, doncs no va trobar la solució, que era fugir d'aquella tanca que era realment molt fàcil. La tenia davant dels seus ulls i no la veia. Jo crec francament que els catalans abans de l'11 de setembre ens passava això i que després de l'11 de setembre alguna cosa va canviar a Catalunya. I va canviar, i estic segura que la majoria de tots els que som aquí érem a la manifestació. I nosaltres estàvem allà i ja ho sabíem, que hi havia molta gent, això ja ens ho esperàvem, no? Però és que de noies que venia molta gent, és que venia gent de tot arreu, és que venien autocars de tot arreu i nosaltres no sabíem quants érem. Però sabíem que eren molts, i teníem aquella lluentor als ulls de dir: ostres, ara sí que hem trobat la palanca, ara sí que hem trobat la força que som, la força que tenim com a poble. Realment això va marcar un abans i un després importantíssim. Crec jo que això ha fet que no hi ha volta de full a Catalunya. Després de l'11 què? Doncs això, hem trobat la palanca i sabem que com a poble tenim una força imparable. I ara ho sabem, que abans també la teníem. Però després de l'11 de setembre va passar una altra cosa, que és el 12 d'octubre. Us en recordeu quan ens deien de la Catalunya real? Aquella Catalunya que el que volien dir amb allò de la Catalunya real era que hi havia una Catalunya d'origen espanyol, que el dia que Catalunya, els catalans, ens donéssim un cop de puny a la taula i volguéssim tirar cap a una reivindicació nacional, aquests serien cridats a files des d'Espanya i sortiria un exèrcit de no se sap a on, que era la Catalunya real. Nosaltres érem, no sé com dir-ho, doncs residuals, no? I ells eren la Catalunya real, no? El 12 d'octubre, la Catalunya real aquesta va sortir, va ser cridada a files, i van ocupar la plaça Catalunya
Doncs amb 3.000 o amb 5.000 persones? És a dir, aquí s'ha vist la força real i aquí s'ha vist que la Catalunya real és la Catalunya que vol la independència i que hi ha 1.500.000 de persones que volen la independència o 3 o 4.000 persones que són els que van respondre a la divina d'Espanya. No? I això és determinant i és una cosa que és molt important. Una altra cosa que ha passat després de l'11 de setembre és que hem estat convocats a unes eleccions. Són unes eleccions anticipades que ens ha convocat el govern de Convergència i Unió. I són unes eleccions que després de l'11 de setembre no poden ser d'una altra manera que plebiscitàries. No poden ser d'una altra manera. És com unes eleccions de o sí o no, o caixa o faixa, o independència o dependència. I realment és il·lícit, és indigne i no és ètic per part de ningú utilitzar ni la por ni la indeterminació perquè això crea indefensió. I nosaltres ja sabem que nosaltres tenim palanca que ja no som indefensos. Per tant, els partits polítics estan obligats a recollir aquest clam de la ciutadania i portar el país o cap a la independència o cap a la dependència. Però aquí mitges tintes no s'hi valen. I jo aquí us volia explicar un acudit. Això és un que es mora i se'n va picar Sant Pere. I Sant Pere diu, escolta'm, que m'he mort, no hi ha allà, diu, però què faig amb tu? Perquè jo a tu no et tinc classificat de cap manera. Diu, home, però escolta'm, que m'he mort, eh? Diu, ja. Bueno, saps què? Que tenen el dret de decidir. Podràs anar al cel o podràs anar a l'infern? Llavors ell se'n va veure al cel i veu allà, escolta, una cosa divina, eh? Un benestar celestial al cel. Però diu, saps què? Que vaig veure l'infern, a veure què s'hi vol. I arriba a l'infern i veu tots uns serralls allà amb les claus posades, saps? Allò disposat, eh? I tota una festa, una festassa, un tibet, una gent guapa i tal, no? I diu, un dia, se'n va parlar amb Sant Pere i diu, saps què? Que mira, ja m'hauries que encara les podria suportar jo, eh? Saps què? Com que de l'infern. Molt bé, doncs vine demà. L'endemà, torna a l'infern i allò és l'infern, eh? Allò és l'infern. Tot contaminat, brut, una taxa de tot disparada, una cosina de risc que ja li us explico. I diu, escolta'm tu, que això no és el que vam quedar, eh? Diu, ai, coi, tu, perdona, és que hi era campanya electoral. Com us heu sentit després de votar altres partits? Us heu sentit confosos quan heu vist la trajectòria d'aquest partit com anava? Us heu sentit enganyats, fins i tot traïts, de vegades? Jo us puc dir com ens sentim la gent de Baix Penedès que hem votat Solidaritat Catalana per la Independència. Ens sentim molts d'enveja. Tenim molta enveja de Barcelona, de Girona. Tenim molta enveja d'Altafulla i de Cuber, no sé si m'oblido, moltes poblacions on tenim regidors i on tenim diputats, perquè sabem la feina que s'ha fet, perquè som conscients de tota la feina que s'ha fet i per tant tenim molta enveja. Avui, no sé, un company em deia, és que sempre m'he avergonyit de qui havia votat, però quan he votat Solidaritat Catalana per la Independència i us vaig seguint per les xarxes i, òndia, me'n sento orgullós d'aquest vot, no? I això penso que és una cosa important i a tenir en compte. Jo no m'ho puc estar de llegir una frase de l'Alfons i acabo, perquè m'agrada molt l'Alfons López Tena, que diu: no us creieu el que diuen els partits polítics, ni tan sols el nostre. Valoreu únicament allò que fan. Només així sabeu si us convé realment un partit. No us deixeu enganyar. El poble és el legítim propietari de Catalunya. I els polítics són treballadors al servei del poble que, si enganyen, han de ser acomiadats. Així doncs, amb aquesta lògica, les properes eleccions són un procés de selecció de personal del poble de Catalunya, els representants que ens han de representar. Oi que sí? Jo crec que ara el que hem de fer és treballar de valent i seguir, continuar sabent que tenim aquesta palanca, continuar dempeus, perquè si ens ajunyem la clatellada pot ser estratosfèrica. Ara hem de seguir treballant. Jo us vull dir que Solidaritat Catalana per la Independència som garantia d'independència, que som vot útil, però a més som vot lògic. Som vot lògic, perquè no és lògic votar un partit, si vols, la independència, que es diu Solidaritat Catalana per la Independència, és que es vot lògic. Això és de primària, penso.
Bé, doncs, jo crec que si entrem un bon grapat de diputats de Solidaritat Catalana per la Independència al Parlament i a més continuem mobilitzats, ben aviat, ben d'hora, Catalunya esdevindrà el nou estat independent d'Europa. Moltes gràcies. Més autodeterminista, també ho ha fet Iniciativa per Catalunya,
I l'Esquerra Republicana sembla que estigui, o que vulgui, tornar cap a l'estratègia independentista que un dia havia tingut i que ja fa molts anys que havia abandonat. Pel que fa, per analitzar els principals partits de Catalunya, ens queda doncs, el PSC, que està, el PSC, si us recordeu, era aquell partit tan gran i tan important que hi havia a Catalunya. Se n'en recordeu, no? Bé, doncs el PSC a hores d'ara està en una situació de desorientació. El PSC està vedat i jo crec que molt aviat pot estar directament esparlat. Crec que és un, perquè és un partit del que se li ha acabat l'imaginari sobre el que projectava la seva actuació política, que era un imaginari que partia de la base que no hi havia conflicte nacional entre Catalunya i Espanya, o l'obviava. Quan el conflicte es manifesta en tota la seva intensitat, la contradicció, l'esquinçament intern és pràcticament inevitable i està passant el que ningú ens pensava que volia. La gent que portava en política uns quants anys del PSC, sobretot el descrivíem com un partit, allò que en dèiem, un partit de professionals, monolític, que si tenien discrepàncies internes no se n'assabentava ningú, sobretot els independentistes, això ser independentista és tan mogut, diguéssim, i de tant en tant doncs, hi ha aquestes sacsejades i tal, doncs no, no, el PSC allò sí que és un partit que té un aparell, i ara cada dia quan obrim el diari ens trobem amb algun nou dirigent de no sé ben bé quina branca del PSC que abandona el barco o diu que s'ho repensarà o es queixa o munta qualsevol sidral. I per tant doncs està en una situació d'evidentíssima descomposició perquè és que està obligat a triar. La nova situació política obliga a triar. Ho deia la Núria Coral. Estem en unes eleccions plebiscitàries, estem en una situació política a Catalunya en què els partits han de decidir, sobretot, fonamentalment, sobre la qüestió de la independència. Sobre si volen que Catalunya esdevingui un estat independent o no. I això, en els partits que s'havien mogut tradicionalment amb l'ambigüitat respecte d'aquest tema, doncs, òbviament, ho porten molt malament. El Partit Socialista més que té. Per acabar el repàs, llavors ens aniríem al Partit Popular, no? I el Partit Popular sí que és un dels peors que, en canvi, sense novetat en el front. O sigui, l'única cosa que fa és traduir al català, això quan ho diuen en català, traduir al català la cirullada que arriba d'Espanya, la cirullada que arriba de l'Estat. I aquí passem, doncs, a veure, què ha passat a Catalunya, què ha passat a la resta de l'Estat, què ha passat a la resta del món, enllaço al Partit Popular amb el que ha passat a la resta de l'Estat. Perquè a què es dedica el Partit Popular? Bàsicament a escampar la por, sense cap mena de fonament ni base, a dir que els pensionistes no cobraran les pensions quan Catalunya proclami la seva independència, perquè ara ja no hem de dir en el cas que Catalunya esdevingués un estat independent. No, quan Catalunya sigui independent, l'únic que hem d'acabar d'ajustar és quan ho serà. Però que ho serà és evident. Quan Catalunya sigui independent, les pensions estaran molt més garantides que no pas que no ho estan ara. La seguretat social espanyola, el sistema de pensions espanyol, té ha acumulat des de l'any 1995 fins al 2010 un dèficit de més de 60.000 milions d'euros. Dèficit. En aquest mateix temps, un teòric sistema de pensions català, que calculat a partir de les aportacions que fem tots els treballadors catalans que paguem les aportacions corresponents a la seguretat social de la nostra nòmina i descomptant-hi doncs, les pensions que s'han pagat, hagués generat un superàvit de 24.000 milions d'euros. Això vol dir que el sistema de pensions espanyol sense Catalunya hagués generat un dèficit en aquests anys de 85.000 milions d'euros. Per tant, l'Estat que té greument compromesa la viabilitat del seu sistema de pensions és l'espanyol. I de fet, i no sé si ho deia l'Oriol ara que va fer, i potser ara l'estic xafant una cosa que és el que passa quan parles l'últim, miro de tant en tant em passa també que pensaves i tu, el que passa que d'arguments en sobren els independentistes, no? Si ens diuen una cosa n'han de sortir per l'altra. Per tant, si hi ha rescat d'Espanya, molt probablement, i això és una cosa que jo li dic per exemple al meu pare, i prepareu-se que ara veniu altres,
molt probablement una de les condicions, com ha passat a Grècia, com ha passat a Portugal, serà la retallada de les pensions. Diuen mentides d'aquest estil, no diuen altres que fan més gràcia i tot, diguéssim. No fa gaire, no fa gaires dies, la Alicia Sánchez Camacho va ser, creo que va anar cap allà baix a les Terres de l'Ebre, i els va dir que no volia que ningú posés, que hi havia gent que volia posar una duana entre Alcanar i Vinaròs. De veritat, ho ha dit sèrio, eh? Vull dir, no era un programa, no, ho ha dit sèrio, no era Polònia, era ell, de veritat. Clar, jo, el Twitter, això del Twitter va bé perquè pots contestar gent, que evidentment no et fan ni cas, llavors li vaig dir, no, dic, això no ho ha dit ningú, perquè jo una bestiada així, la veritat és que no ho hagués dit ningú, té un punt d'originalitat i tot. Dic, això no ho ha dit ningú. Dic, ara, el que sí que hi ha gent que diu és que Alcanar i Vinaròs no parlen la mateixa llengua. Això sí que és fort, que sí, Alicia. Perquè hi ha gent que ho diu. I a l'escala que viuen un pare i una mare a Tarragona i un matrimoni que ell és de Vinaròs i ella d'Alcanar, o ara o al revés, perquè no ho sé. No distingiríeu qui és català, teòricament, i qui és valenciana, o al revés, perquè és que no ho sé. Doncs hi ha gent que diu animalades. Això són les animalades reals, que es diuen en política en aquest país. No hi ha gent, hi ha polítics. El partit de l'Alicia Sánchez Camacho, entre d'altres. I bueno, i Espanya, doncs això, es dediquen a fer volar avions amb vol rasant sobre territori català, es dediquen a fer el ridícul a les institucions internacionals, perquè clar, diuen les bestieses que estan acostumats a dir a Madrid tan tranquils, i clar, resulta que ara això, clar, hi ha focus que estan posats damunt del cas català i per tant damunt també de la reacció dels polítics espanyols, no? I clar, passa que els diaris internacionals que es fixen en el que està passant a Catalunya i a Espanya doncs són diaris bàsicament de tarannà democràtic, no? Clar, normal. I que no se'n saben avenir que el gran problema sigui que els catalans volen votar i els altres no, com que li va dir aquesta setmana mateix un eurodiputat holandès al Vidal Quadras, no? Diu, escolti, deixin votar els catalans. És que si és tan senzill com això. Clar, i no entenen. Clar, i quan ells diuen que no sé què, un general de brigada de la Guàrdia Civil, doncs van i el Parlament Europeu es monta un escàndol, no? Perquè això avui en dia no té sentit. Cal recordar que quan es va aprovar l'Estatut, el procés d'aprovació de l'Estatut de Catalunya, hi va haver un general en actiu, en aquell moment en actiu, que ara no n'hi ha hagut cap, eh? Tots els que xaven són coronels retirats i xusqueros diversos que no... d'allò, no? Però hi va haver un general en actiu, un famós general que va fer una mica famós, el general Mena, que va fer unes declaracions així dient que no sé què, de l'article 8 de la Constitució i els militars i tal. I a més que va ser fulminantment destituït, perquè clar, Espanya forma part d'una sèrie d'institucions internacionals, etc., que no, d'això no volen sentir parlar ni de broma. Es va mereixer un editorial del New York Times que es titulava textualment Troglodites. Bé, Europa cada vegada, i el món, es viu amb interès aquest procés i es viu amb normalitat democràtica. I a més, doncs, hi ha una cosa que ens va molt a favor, que és que a dins mateix de la Unió Europea, Escòcia està en un procés que va en paral·lel amb aquest, no? I el que no se'n saben de venir, hi havia no fa gaires dies una vinyeta molt gràfica al Financial Times, que deia que en un costat es veien tot d'escocesos manifestant-se, a sota d'un arbre, que em sembla que venia a representar una pomera, i al damunt el primer ministre britànic, el David Cameron, que oferia als escocesos que es manifestaven una poma maca, allò esponerosa, bonica, pintada amb els colors de la bandera d'Escòcia. I a l'altre costat hi havia un altre arbre, amb tot de catalans amb estelades que es manifestaven a sota, i assegut al damunt de l'arbre, el Rajoy, que en lloc d'oferir una poma amb la bandera catalana als catalans, per veure si podem d'allò, doncs estava esperant-los amb un bastó, no? Clar, és la diferència, no?, del que passa en uns llocs i els altres, clar. O sigui, Espanya és molt semblant, Catalunya és molt semblant a Escòcia. El que és molt diferent és Espanya de la Gran Bretanya, perquè a la Gran Bretanya, com al Canadà, com en totes les democràcies del món, aquestes coses no les tenen molt clares, ho va dir el mateix Cameron. No concebim que Escòcia es pugui quedar al Regne Unit contra la seva voluntat. I a partir d'aquí faran tota la campanya que podran
perquè es costi, perquè les coses no se'n vagin. De fet, segurament, per coses així, nosaltres a les enquestes ho tenim bastant millor que ells. No. És normal tenir més ganes de separar-se d'Espanya, de marxar d'Espanya, que de marxar d'una cosa tan democràtica i civilitzada com el Regne Unit. Però bé, aquesta és la situació que hi ha a nivell català, espanyol, el que ha passat després de l'11 de setembre, a nivell català, espanyol, internacional, no? Però Espanya està jugant les seves cartes d'una manera molt maldestra. O sigui, intentar tergiversar les declaracions d'una vicepresidenta de la Unió Europea, de la Comissió Europea, que en un diari de Sevilla, o sigui, no jugant a camp català, La senyora Viviane Reding estava de visita a Sevilla, feia unes visites institucionals i tal, i hi ha un periodista del diari de Sevilla que li pregunta textualment, diu, no le pregunto por la posibilidad de que Cataluña quiera ser o no parte de la Unión Europea, sino por el proceso que se abre cuando dejen de serlo, o que se abre cuando dejen de serlo. Sí, donar per suposat que, evidentment, Catalunya sortiria automàticament de la Unió Europea en el cas que allò, no? Lo dice la Convención de Viena, i aquest periodista devia ser expert, a més, en un dret internacional. Diu, el Estado resultante del Estado Madrid abandonará todos los organismos internacionales en los que la Madrid esté representada. Resposta de la vicepresidenta de la Comissió Europea. Diu, vamos, hombre, la legislació internacional no dice nada que se parezca a esto. Però, en capçal, vamos, hombre. Després d'això, l'Estat espanyol ha fet pressions destapades per un diari digital escocès de tot ordre per intentar que la Comissió Europea desmentís. I de fet hi van haver d'arribar pseudo-desmentiments per part de funcionaris mai de, ni de bon tros de la senyora Viviane Reding, no? ni del Barroc, ni de Brau Barroso, el president, el seu superior immediat, el president de la Comissió Europea. Però van fer tota mena de pressions. Van fer, de fet l'únic desmentiment va venir pel representant de la Comissió Europea a Madrid, eurofuncionari espanyol, però per intentar que es desmentissin oficialment i no se'n van sortir. Perquè això és la realitat. La realitat és que el món està perfectament obert a reconèixer els nous estats que democràticament es formin. I per tant que Catalunya que surtin a través d'una consulta o a través d'una proclamació unilateral feta per un Parlament democràtic. I que aquesta és l'única via que Catalunya tenim per sobreviure com a societat diferenciada, no només des del punt de vista lingüístic, cultural, nacional, en definitiva, sinó, sobretot, des del punt de vista de supervivència econòmica. Perquè la realitat, quina és? La d'un. La realitat és que ahir vam viure la primera vaga, el primer tancament massiu de farmàcies que es recorda en aquest país. N'hi ha hagut a València, no fa gaire, que té xifres econòmiques semblants. Però a Catalunya la primera. Que provocades perquè el govern no pot pagar els deutes, no pot pagar els medicaments, no pot pagar la part que li correspon pagar dels medicaments. Obliga els farmacèutics a cobrir amb pòlisses de crèdit els pagaments que ells han de fer als laboratoris que els subministren. Que el cinquè o el sisè país en PIB per càpita, que seria Catalunya si fos independent de la Unió Europea, no pugui pagar una despesa tan essencial com és la dels medicaments. És gravíssim. El president del Consell de Col·legis de Farmacèutics de Catalunya deia ahir que bé, a curt termini desabastiment de medicaments no, però que a mitjà termini no podia garantir res. Perquè clar, de moment els farmacèutics, com que no cobren de la Generalitat, o cobren tard i malament, paguen, van fent pòlisses de crèdit. Però clar, això no es pot allargar indefinidament. Hi haurà un moment que no podran fer més. A Barcelona s'estan començant a tancar farmàcies, un negoci que fa pocs anys era com una loteria, si et tocava. Clar, això està passant avui a Catalunya, que la Generalitat
no pot pagar els medicaments que obliguen, i això és un peix que es mossega la cua, perquè les farmàcies doncs, han de funcionar a base de pòlisses, els farmacèutics s'han de jugar al seu patrimoni personal, això fa que augmenti l'atur al sector perquè doncs, on hi abans hi havia 3, potser eren 2 passarem, i això fa, a la llarga, fa comprometre també la indústria farmacèutica, perquè els deutes que adquireixen els farmacèutics és amb la indústria farmacèutica. Bé, un desastre del punt de vista econòmic que es pot arribar a convertir fins i tot en una situació greu des del punt de vista social. Però clar, ahir passava això, però avui han sortit les dades de l'atur. I ens trobem que a Catalunya 840.000 aturats, el 22,5%. Però és que a la província de Tarragona és el 23,7%. O sigui, tenim el trist rècord de ser de les 4 demarcacions provincials la que lidera. Tarragona en aquests moments s'acosta, està freda als 100.000 aturats. O sigui, imagineu-vos com tota la gent que viu a Reus, tota, inclosos menors d'edat i jubilats, estigués a l'atur. Tota. Aquest és l'atur, 99.900, eh? Vull dir, freda realment els 100.000 aturats a les comarques de Tarragona. Això és la realitat d'aquests moments. I encara no tenim dades desagregades per comarques, però sabeu que el Baix Penedès és, desgraciadament, la comarca que lidera el rànquing a la província de Tarragona i, en conseqüència, també a Catalunya. Aquesta és la realitat. Aquest país no serà inviable amb la independència. Aquest país, quan és inviable, és ara. És la realitat del que està passant. Viviu en una comarca on, bé, ara ben venim de Calafell, però l'altre dia vam fer un acte com aquest a l'Arbós, i jo havia sortit de Tarragona. I per fer 35 quilòmetres en hora punta vaig tardar 3 quarts d'hora. Perquè l'única via de comunicació decent que uneix Tarragona i Barcelona continua sent una autopista de peatge amortitzada no sé quantes vegades. Perquè si no hem d'anar pel Gordal, o com els nostres pares i avis feien amb els 600 per les costes del Garraf, que és una excursió molt bonica per fer un diumenge, però que no és plan a l'any 2012 que sigui les carreteres, que l'Estat posa a la nostra disposició per anar per unir Tarragona i Barcelona, que entre Tarragona i Barcelona hi viuen milions de persones. I que això afecta, bueno, abans parlava que la fe del desastre de la comunicació ferroviària, per exemple, del Baix Penedès amb Tarragona. Del desastre. Clar, tot això, no és que no vulguem tenir carreteres i autopistes perquè ens agradi, no? També, evidentment, no perquè vulguem arribar aviat un dia que jo he d'anar de Tarragona a l'Arbós, no, no. Això és decisiu per la creació de riquesa, per la implantació d'indústries. Diuen del corredor del Mediterrani. Entre Tarragona i Vandellós hi ha una sola via. O sigui, quan va un tren de Tarragona a Vandellós, no pot venir cap de Vandellós cap a Tarragona. És així. El corredor mediterrani actual és una via del segle XIX. L'única diferència és que està electrificada. I això és un corredor econòmic, no cal que us ho expliqui, transcendental per a aquest país. Jo a vegades dic que viure a les comarques de Tarragona i no ser independentista comença a ser un acte de masoquisme. Perquè t'ha de començar a agradar ja això, que et maltracti. És així. I clar, i per això, és que això no és un caprici, o és que, el que deia abans, és que vulgui anar molt de pressa de Tarragona a Barcelona sense pagar. Que també, que ja ens ho mereixem. Clar, hi ha tantes declaracions que posen els pèls de punta. Quan aquí l'amic Oriol va començar el tema del no vull pagar peatges, no ho sabeu? Diu, Oriol, els dels peatges. Bueno, no, Oriol que no vol pagar els peatges. Hi van haver uns globus sondes que llançaven des del govern de l'Estat dient, calla, diu que ara potser el que farem, mira, és veritat, com que és veritat, a Catalunya es concentren el 70% de peatges de l'Estat i en canvi hi ha territoris immensos que no tenen ni un peatge, el que potser farem, perquè tots siguin iguals, estudiarem posar peatges a les autovies gratuïtes que hi ha a Espanya. Bueno, van llançar el globus sonda, van passar uns mesos, en sec tornava a sortir, en sec
Clar, això també venia de perquè volien rescatar amb els diners dels catalans les autopistes madrilenyes que estan fent fallida una darrere l'altra. Ja n'hi ha tres, em penso. La R2, la R4, la R5, clar, quan tu tens una autopista de peatge al costat d'una autovia gratuïta, què agafes? Clar, des de que van obrir l'autovia que va de Tarragona, de la Mora, fins a Vandellós, doncs ja no hi ha ningú que vagi de Tarragona fins a Vandellós per autopista normal. Per dir, ja, per dir tros d'autopista ja només passa la gent que hi va de passada. I que no ho saben, i perquè si ho saben, surten, aquí torna a barra, tornen a agafar i van per autovia fins que tornen a entrar allà baix a l'Ametlla de Mar, o entre l'Hospitalet i l'Ametlla. Bé, clar, normal. Doncs a Madrid els hi passa això amb totes, les que van implantar que no se'n donen compte. No li passa a ningú, perquè clar, si tu al costat tens una de... Diu, home, diu, tu què prefereixes, pagant o no pagant? Diu, doncs mira, avui quasi tinc idea sense parar. Bé, doncs era tot això que passava, no? I van dir que potser posarien peatges a les autovies, allò. Però ara, a començaments de setembre, penso que era, un periodista li va preguntar al ministre de Foment, escolti, i allò de posar peatges a les autovies que són de franc? Diu, no. Diu, això ensorraria la indústria del transport, el sector del transport espanyol. Diu, va, molt bé. Diu, i el sector del transport català, què? És que és tan gros el que diuen. O sigui, no és només de posar duanes entre el Canal i Venerós, que això és que ja, com l'ha dit de la setmana, l'ocurrència del dia. No, no, això és molt sèrio. O sigui, només perjudica a les empreses espanyoles que els hi posin peatges a les autovies. Aquí no deu perjudicar. Clar que perjudica. Clar que ajudaràs. Bé, això és la realitat, no? I com que doncs, ens estem cansant de ser masoquistes, a la manifestació de l'11 de setembre a Barcelona hi havia una germació de les comarques de Tarragona. I la gent que agafava el tren a Tarragona m'explicava que ja venien pràcticament plens de Reus o de Tortosa. I agafar la Torre d'en Barra o a Sant Vicenç era pràcticament impossible. I van haver un munt d'autobusos de tot arreu. I ara què volem fer? Doncs volem traslladar la realitat del carrer. L'última enquesta del CEO, del Centre d'Estudis d'Opinió de la Generalitat, diu que en cas d'un referèndum per la independència votarien a favor el 52%. A la província de Tarragona votaria a favor el 52% i només el 23% en contra. Doncs clar, normal, vist el panorama, però clar. Però hi ha un problema, que és que al Parlament de Catalunya hi ha 18 diputats de la demarcació de Tarragona. 18. I en aquesta última legislatura només n'hi havia un que pertanyés a una formació política independentista. I encara l'ha demanat que em diuen, no hi havia cap, quan va, un. Es tracta d'adequar això a la realitat. Es tracta de que si hi ha una clara majoria social també en aquestes comarques per la independència, els partits independentistes tinguin una representació molt superior d'aquestes comarques, de la demarcació de Tarragona, al Parlament de Catalunya. Es tracta de que Solidaritat Catalana per la Independència, que diu que som garantia d'independència, que és l'únic partit polític que té en el nom i en el programa la paraula que cridàveu el milió i mig de persones que vam anar a Barcelona el 11 de setembre, obtingui una gran representació. Perquè el que han de fer és molt seriós. Han de fer la independència. I no podem donar un xec en blanc perquè facin la independència als que fa 4 dies aprovaven un pacte fiscal. Perquè a l'independentisme hi és benvingut tothom. I els canvis de discurs hi són, jo personalment, els meus companys, i donem la benvinguda a tothom. I aquí ningú es vol penjar la medalla de ser el president de la Generalitat que proclami la independència. No, no, és igual. Per la independència estaríem disposats a pactar amb el diable, perquè creiem, no per res, perquè veiem que és l'única cosa que l'ha dit que assegura el futur d'aquest país. Però clar, tampoc no acaba de resultar clar del tot, tampoc ningú se confiaria de posar tots els ous en el mateix cistell. I qui ha fet 35 anys d'autonomisme
o de peix al cubisme, o de puta i remunatisme, i ara porta un mes, anem a dir, d'autodeterminisme, tampoc li podem entregar un xec en blanc. Perquè jo crec que els riscos de que sucumbeixin a les pressions són molt importants. I jo no sé si això, la gent que venia amb aquest tipus d'actes, tots ho teniu com bastant clar. És el que sol passar. És allò de que al començament de la transició, que la gent anava moltes vegades a informar, però ara els que dubten normalment hi han arribat, no? Però segur que coneixeu molta gent que està en aquesta tessitura. Segur que coneixeu molta gent que diu, no, no, ara farem confiança al president perquè ens portarà. No, doncs, aquesta gent li podeu dir, per exemple, que el president porta, o el candidat de Convergència i Unió, porta de número 2 de la seva candidatura per Barcelona amb una senyora que es diu Joan Ortega, que és vicepresidenta actualment de la Generalitat, i que quan se va fer la consulta sobre la independència de Barcelona va votar que no. Que ho va dir Durán, que és el cap del seu partit. Diu, jo no hi he anat perquè era Cuba o... És que, no sé. Diu, però el Joan Ortega sí que hi ha anat, i per cert, m'autoritza que us digui que ha votat que no. I ella no ho ha desmentit pas. Clar. Aquest és el partit que ens portava a la independència. No sé, que benvingut, que jo sóc dels que valoro, i a vegades amb això jo dissenteixo de la gent del món de l'independentisme, dels que valoro que Convergència i Unió hagi canviat el discurs. Molt bé, més m'estimo això que ho debats. I tant. I si van endavant amb aquesta via, Solidaritat Catalana per la Independència els hi donarà suport. És que és evident, és que és l'actitud, l'única actitud patriòtica que l'independentisme pot tenir. Dit això, ho teniu clar? Que no fluixaran? Ho té clar la gent? A veure, el curiós és que les mateixes enquestes que els donen majories bastant importants, donen majories aclaparadores, l'última, el 65% de la gent pensa que Convergència i Unió no arribarà fins al final, o que el president de la Generalitat, que Artur Mas, no arribarà fins al final del procés, que pactarà, que rebaixarà. Home, doncs hi ha per pensar-s'ho, no? Fem un pensament tots plegats. Fem un pensament tots plegats per fer, doncs, per portar el clam de l'11 de setembre, el clam que deia això. Fixeu-vos, cap altre partit, cap altre partit, a l'estat, té aquesta paraula, ja no en el nom, sinó en els eslògans que fan servir. Cap altre. Portem el clam del Parlament, portem el clam de la gent d'aquestes comarques per la independència al Parlament. Fem-ho realitat. Ajudeu-nos. És molt important el que passi des d'ara fins al dia 25, perquè hi ha molta gent, hi ha més indecisos que mai. Hi ha molta gent que no ho té clar. Hi ha molts independentistes, hi ha molta gent que votaria que sí a la independència que no saben quina és l'opció més segura. Ajudeu-nos. L'opció més segura per la independència és la que no se n'amaga. Moltes gràcies. Ara com diria que dius, i jo ara què dic, no? M'explico. I per tant, doncs, us pegueu unes cosetes i seré breu perquè així després podrem fer un tot de preguntes, no? Bé, la primera reflexió que crec que val la pena fer és que la independència de Catalunya ara ja no és un projecte d'aquells d'anem cap a la independència, sinó que la independència del nostre país avui és un projecte polític d'urgència nacional. Estem coneixent dades. La darrera, la més dramàtica de totes, que avui s'ha fet pública, 840.000 aturats ja al nostre país. Més d'un 50% d'atur juvenil. Tots tenim algun familiar o algun conegut que té fills o filles, o si és una persona jove, que estan emigrant al nostre país perquè no troben feina avui a Catalunya. Estem parlant de les persones més ben preparades, en general, persones llicenciades que acaben carreres tecnològiques. I això està passant avui a Catalunya. És el primer any, aquest any 2012, després de 100 anys, que Catalunya és un país d'emigració. Ha marxat més gent de Catalunya
que no pas persones que han vingut a treballar al nostre país. Això no passava des de fa més de 100 anys. Des d'allò que el meu avi va anar a Cuba, doncs des de llavors, que emigrava al nostre país, era un país d'emigració, no passava. I el que ens estàvem manifestant el dia 11 de setembre, que era per la independència, no era una manifestació només romàntica o només emocional, era el crit de desesperació de necessitem un projecte polític que de forma immediata, que el més aviat possible, ens permeti sortir del clot on estem situats com a país. I tot això per què ho dic? Perquè quan escoltem que el projecte del candidat Mas o de l'actual president de la Generalitat és la convocatòria d'una consulta en els propers 4 anys, doncs escolteu, a mi això em neguiteja moltíssim. No per la qüestió de la consulta, que hauríem d'aclarir algunes indefinicions, sinó per això dels 4 anys. En els darrers 3 anys, el nostre país ha triplicat la taxa d'atur. En els darrers 2 anys hem passat d'un 30% d'atur juvenil a un 50% d'atur juvenil. Què vol dir una consulta en els propers 4 anys? L'any 2016. Que cal 1,5 milió de catalans a l'atur per convocar un referèndum sobre la independència, que cal un 70% d'atur juvenil. Això és el que demostra la poca convicció que hi ha en tot això que està passant. Perquè si realment anéssim cap a un projecte irreversible, que no té marxa enrere, el que ens trobaríem és amb una data clara ja de convocatòria d'un referèndum d'independència, amb un missatge clar. Ens estigui dient com a Escòcia que a la tardor de l'any 2014 es convocarà el referèndum d'independència, i se'ns estigui dient que davant d'un estat espanyol que el més global, com tots ens imaginem, és que bloquejarà la consulta, bloquejarà el referèndum perquè no el farà, no el permetrà que es faci, llavors anem cap a una declaració formal i solemne d'independència del Parlament de Catalunya. I això és el que avui ens estaria explicant al país. I una vegada més, qui ho explicarà al país? Qui serà Solidaritat Catalana per la independència? Una vegada serem nosaltres els qui farem actes tots els pobles de Catalunya que puguem i farem una campanya electoral molt intensa per explicar al poble de Catalunya que efectivament la independència és urgent per qüestions econòmiques, socials, també de protecció de la nostra llengua, de la nostra identitat, que anem a convocar un referèndum d'independència com a màxim l'11 de setembre de l'any 2014, perquè nosaltres sí que ho portem en el programa electoral i sí que ens hi comprometem. I si l'estat espanyol l'impedeix, el bloqueja, l'obstaculitza, tindrem tota la legitimitat democràtica davant del món per declarar formal i solemnament la independència de Catalunya. I això és el que anem a fer en aquesta legislatura. Bé, això és el que anem a fer si ens donem prou força política per fer-ho, evidentment, perquè d'alguna manera unes eleccions és això, per assignar-li la força política aquí per tomar. N'hi ha que hi confien en Convergència, en el president de la Generalitat. Bé, nosaltres no som qui per evidentment donar lliçons ni dir-li a la gent o forçar la gent a que desconfiï de quelcom que li fa il·lusió. Però tots els que teniu un habitatge, vosaltres confieu que aquest habitatge no es cremarà ni que aquest habitatge s'inundarà. I llavors el que feu és contractar una assegurança. Esteu convençuts que ni s'incendiarà ni s'inundarà. Però contracteu una assegurança, ves que no passi. Doncs escolteu, feu això també en política. Les persones que realment confien tant en que tot això vingui bé, que contractin una assegurança en política. Aquests són nosaltres. Si tot va bé, escolteu, valim un llum. Serem feliços, direm al Parlament, declararem la independència i farem tots pinya. Però tinguem una assegurança preparada. Com deia l'Albert, no posem tots els dos al mateix cistell, perquè i si no va bé? I si us hi comença a l'altre núvols? I si el Duran i Lleida i la Joan Ortega comencen a fer més la guitza del que ens passa? I si l'Isidoro, el Feiner vull dir, president de la Caixa, comença a trucar i es posa una mica impertinent? I si el Salvador Alemany, president de Vertis, que és el principal assessor econòmic del president de la Generalitat, Artur Mas, li diu, home, Artur, vols dir que això ens convé? Que la nostra compta de resultats ara és molt gruixuda, aconseguim molts milions d'euros de benefici. I si la dona de Artur Mas diu, escolta, vols dir que no t'estàs complicant molt la vida, que aquests espanyols s'estan posant? I, clar, ell no aporta 30 anys de militància política sent conscient o sent molt conscient del que tenim entre mans que ens estem fent.
Doncs aquí és on ha d'haver-hi una segona política, aquí és on solidaritat entre tots. Perquè què tenim nosaltres que no tenen els altres? I ara ja ho podem dir, fa dos anys encara no ho podem dir. Què tenim nosaltres que no tenen els altres? Que ja ho hem fet. La credibilitat. En 32 anys de Parlament de Catalunya, fins que no hi arriba solidaritat, mai s'havia presentat una llei d'independència al Parlament de Catalunya. En quantes campanyes electorals els partits polítics, en aquests darrers 32 anys, han apel·lat al vot independentista per aconseguir força política a l'hora d'entrar al Parlament de Catalunya? Quants? Moltíssims. Quantes vegades s'ha votat en clau independentista esperant, tenint l'expectativa que això es traduiria en acció política al Parlament de Catalunya? Doncs mireu, fins que tres diputats de Solidaritat Catalana per la Independència no hem estat en el Parlament de Catalunya, no s'ha presentat una llei d'independència. I ja em direu, 102.000 vots que vam aconseguir. I en els últims 32 anys, és a dir, 136 diputats per 8 legislatures que hi ha hagut en aquests 32 anys, què ha passat? Ho tornarem a fer, no tinc cap mena de dubte, perquè ja ho hem fet. I fa dos anys no ho podíem dir perquè, clar, era la primera vegada que ens presentàvem i d'alguna manera us havíem de convèncer que aquesta vegada anava de veres, que aquesta vegada anava de debò. I hem estat picant pedra, i hem estat picant ferro. I el ferro estava molt fred, jo seguro. Quan va començar la legislatura ens deien allò de és que som independisme express. I dius, bueno, de fet, quan és express està més bo. Però bé, en qualsevol cas, hem hagut d'aguantar aquesta punyeta, no? Allò de mirar-te, mirar-me per sobre l'espatlla, de dir vosaltres ho voleu tot de seguida, vosaltres no sabeu com es fan aquestes coses. Doncs, haver esperat, i aquests dos anys que hem perdut en el Parlament de Catalunya, marejant la perdida del pacte fiscal, són els que ens han portat a l'actual situació. Ara hi ha un canvi de paradigma, sembla. Doncs molt bé. Cal que l'independentisme ferm, que l'independentisme explícit, que l'independentisme que ha estat l'únic vot útil independentista en aquests 32 anys, tinguem la màxima força al Parlament. A partir d'aquí, si tot va bé, com us deia, doncs endavant. I si no, hi haurà una alternativa política i una opció política que són nosaltres que prenem. Però també us vull fer una segona reflexió. I és, imaginem que tot funciona i a l'any 2012 Catalunya té la independència. També hem de reflexionar quina independència anem a construir. Quina Catalunya lliure anem a construir. Amb què i per quines finalitats utilitzarem el poder polític del qual ens l'hem dotat i la recuperació de l'espoli fiscal de 17.000 milions d'euros. I aquesta pregunta no és sobrera perquè els altres n'estan parlant. L'altre dia li feia una entrevista a Artur Mas al programa aquest de Salvados, del Jordi Évole, no? I li diu, bueno, presidente, diu, quan Catalunya sigui independent, trauran els peatges, no? Diu, no. Diu, bueno, però a més sí que trauran el copagament de les farmàcies. Diu, no. Bueno, però pagaran amb les retallades? Diu, no. Però ens podrem jubilar com a mínim a 65 anys? Va dir, no. Diu, ostres, no aneu a ser de solidaritat i quasi que m'ho repenso, això de la independència. Perquè si el poder polític del qual ens hem adoptat i la recuperació de 600.000 milions d'euros d'espoli fiscal no serveixen, com a mínim, per acabar amb la màfia dels peatges, per acabar amb la retallada de la sanitat i l'educació, per acabar amb castigar els pensionistes i els jubilats del nostre país amb els copagaments, i per aconseguir realment una Catalunya de benestar i que ens puguem jubilar als 35 anys, que per això hem pagat les cotitzacions socials de tota la nostra vida, doncs si no serveix per això, a què hem estat denunciant l'espoli fiscal? A què hem estat denunciant que Espanya roba? A què hem estat denunciant la manca de poder polític per solucionar els problemes que tenim com a societat? Doncs nosaltres volem una Catalunya lliure, i volem una Catalunya lliure de peatges, i volem una Catalunya lliure de copagaments, i Catalunya lliure de retallades, i volem que els nostres joves es quedin a treballar al nostre país, i hi hagi beques universitàries, i volem destinar aquests recursos econòmics no als amiguets, sinó al poble. Perquè el que ens estava dient és que en aquesta Catalunya lliure seguiran guanyant la pasta els d'Abertis, seguiran tenint els beneficis que en aquests moments tenen, seguiran amb el poder de les dutes sanitàries privades, que són els que sempre pressionen perquè no s'inverteix la sanitat pública, perquè mentre la sanitat pública estigui en la situació de precarietat en la que ara està, hi haurà molts catalans que faran l'esforç per pagar-se una dutes sanitària privada.
Clar, si s'acaben les llistes d'espera, si els serveis d'urgència funcionen com han de funcionar, si quan demanes la pediatra te la donen immediatament, si tenim una sanitat com la que tenen els països tan desenvolupats com nosaltres a nivell europeu, doncs evidentment ja serà un luxe pagar la mutació sanitària. Ja només ho farà un tant per cent molt petit de la població, però no ho farà el 25% de mutualisme que tenim avui al nostre país. Aquí hi ha uns poders fàcils al nostre país. Aquí n'hi ha uns que han manat des de sempre, que ja manaven a la restauració, que van manar a la dictadura Primo de Rivera, que van manar al franquisme, que van manar durant 32 anys d'autonomia de Catalunya. Doncs la independència no és perquè aquests continuïn fent el de sempre. És perquè, si fan les coses bé, puguin, evidentment, continuar fent la seva tasca autonòmica. Però la independència i la recuperació del poder polític és pel poble. És perquè tots ho puguem aprofitar, tots ho pugueu gaudir, i ens en puguem sortir millor. I jo us faig aquesta reflexió perquè en el moment zero de la independència més val que estiguem forts els independentistes que defensem aquest tipus d'independència política, perquè embolicats tots amb la bandera llavors poden fer moltes barrabassades. Embolicats tots amb la bandera i amb l'eufòria col·lectiva, llavors aquí ens faran passar gat per llebre i bou per bèstia rosa. Que ja ho estan fent ara. Perquè clar, a redós de la manifestació i convocant immediatament eleccions ja no es parla de moltes coses. Ja no es parla del tancament de les farmàcies i que no estan tocant. Ja no es parla de l'atur, ja no es parla de la crisi, ja no es parla de retallades, ja no es parla de moltes altres coses. Moltes altres coses que tenen responsables polítics. Perquè si tot això ha passat i s'ha agreujat és perquè en aquests dos anys, en lloc d'estar fent una acció política per solucionar aquests problemes, s'ha estat defensant pactes fiscals impossibles i projectes absolutament inviables. I nosaltres, com a independentistes, i evidentment nosaltres, defensem els interessos del nostre país, defensem la bandera, però també diem que veu, potser que alguns hem fet una massa de tot això. I hem de reflexionar-hi. I hem de reflexionar-hi. Tenim 4 setmanes de campanya. Va, per cert, que els mateixos que diuen que no sortim a les revistes són els que tenen els diaris de comunicació. Els grups O2, que cobren 8 milions d'euros de subvenció per existir, que tenen els préstecs de la caixa de pensions, els grupos tetes, el periódico, tots aquests. És a dir, això també una part perquè aquestes comunicacions ens acostumar que són armes de destrucció política al nostre país. Al nostre país i a tots. En definitiva, aquí sí que no tenim cap altra diferència. I la nostra credibilitat respecte a tots aquests poders fàctics també és una. I és que som l'únic partit polític que té 0 euros de deutes amb bancs i caixa. No tenim cap crèdit, no tenim cap préstec amb els que controlen i mouen els fills de tots aquests poders fàctics que són els que volen que Catalunya continuï com sempre. Igual d'escanyada, sigui lliure o no sigui lliure. 0 euros. Això ens dona llibertat. Per què nosaltres podem enfrontar-nos a Vertis i implicar-nos amb el no vull pagar? Perquè no els hi devem res. Per què som l'únic partit polític del Parlament de Catalunya que ho ha fet? Per què som l'únic partit polític que hem tornat als teletacs? Quan és una campanya que agraeix un ampli suport social. Per què? Com que no els demanem res, no rebem la trucadeta, no ens poden pressionar. Per què som l'únic partit polític que hi posem una comissió d'investigació per l'estafa de les participacions preferents? Després altres s'hi van sumar, perquè els que hi vam iniciar i vam posar la comissió d'investigació vam ser nosaltres. Per què? Hi ha qui té uns deutes i qui rep les trucadetes. I no tenim deutes i no demanar crèdit, doncs et fa, evidentment, organitzar campanyes més austeres, implicar-te molt més a l'hora de fer una campanya en el sentit de l'esforç personal que representa, però ens dona llibertat, i això és impagable. Poder fer el que vulguis, en funció del que decidim col·lectivament que hem de fer, és un privilegi polític. I en aquest sentit, solidaritat és això, una eina al servei del poble, una eina que no té cap dependència, una eina que les seves llistes les fem votant els nostres adherits, des del primer fins a l'últim. Si la Núria Corral és la número 3 de la llista de Tarragona és perquè l'han votat els companys i les companyes. No ha anat a fer la pilota a cap membre de l'executiva nacional de solidaritat per dir, si em col·loques una mica amb les llistes. Si l'Albert Pereira és el número 1 de la llista de la circunscripció de Barcelona és perquè així ho han volgut els companys i les companyes, perquè no s'ha arribat a presentar cap rival. De Tarragona. Doncs és perquè
perquè s'hi ho ha volgut els companys i les companyes, i si la Caritat García Salma, que és el número 2, en aquest cas de Tortosa, també ha estat per volgut els companys i les companyes. I direu, home, i això, d'acord, és democràtic, és molt bonic, però exactament, quins avantatges té respecte al procés d'independència? Doncs molts, perquè clar, si els han votat els companys i les companyes, perquè són la gent més preparada de la nostra organització, més implicada de la nostra organització, més entusiasta de la nostra organització, és a dir, els millors que podem posar a disposició del poble per representar-lo en el Parlament de Catalunya. Perquè el filtre l'han passat tractant, l'han passat treballant, demostrant la seva capacitat. Ara, quan les cites es fan allí, doncs t'acabes trobant, doncs no té cap cos, que falsifica el seu expedient acadèmic dient que és llicenciada en psicologia quan no és llicenciada en psicologia. O que va a la consulta sobre la independència i vota, no. Et trobes amb això? Sí, clar. Quan es fan allí, o amb la, trobes amb una presidenta del Parlament, que no és Gisbert, que li fa una entrevista al País, li proposen que es disfressi de fada, i diu, i va i fa. I va i fa. I encara tots aclamarats. Per la fotografia. Us imagineu el Bono, disfressat de Macron Merlin, o el president del Parlament Fats? Us imagineu? Llavors passa, passa el que passa. Passa el que passa. Bé, solidaritat, això no ens passa, i n'estem molt, molt orgullosos i molt contents. I l'última, el discurs de la por. Hem de combatre'l amb simpatia i amb intel·ligència. Tot aquest discurs, no, que si la independència no ens la deixaran fer, i no es pagaran les pensions, i tot serà un desastre. Jo sempre dic una cosa que em sembla que és un argument de moment. Mireu, l'estat espanyol és l'estat que al llarg de tota la història de la humanitat, al llarg de tota la seva existència, que més de 3.000 anys, com dius que no, perquè més de 3.000 anys, doncs, al llarg de tota aquesta dilatada vivència col·lectiva i històrica de l'estat espanyol, és qui més territoris al llarg de la història de la humanitat s'haurà independitzat. És els qui més en salven. Els espanyols són els qui més en salven això de les independències. Perquè cada dos per tres se'ls independitzava el país. Tenen la mà trencada. Ens ho haurien d'explicar ells com es fa. Doncs mireu, cap d'aquestes independències ha estat amb el consentiment de l'estat espanyol. Cap d'aquestes independències ha estat que els hi han deixat l'estat espanyol. Cap d'aquestes independències s'han fet amb el plaça de l'estat espanyol. I el més important, cap d'aquestes independències ha volgut tornar a formar part de l'estat espanyol. Cap. Tots estan a mar de contents de ser alliberat i de ser un estat independent. I el rei d'Espanya només és rei de l'estat espanyol. No com la reina d'Anglaterra, que amb la Commonwealth és la cap d'estat de molt estat. Doncs si tot això ha passat és per alguna cosa, i clar, imagino que Catalunya serà un estat perfectament viable, com ho és Uruguai, com ho és Argentina, com ho és Guinea Equatorial, com ho és Togo, com ho és l'illa de Guam, o com ho és qualsevol d'aquests països. És a dir, que el discurs de la por, cap, no ens creguem cap d'aquestes mentides, són fruit de la desesperació, i anem amb el cap ben alt, confiats, i fem entrar a les urnes el 25 de novembre, fem entrar el crit, el clam de l'11 de setembre. Fem entrar el crit d'independència a les urnes el proper 25 de novembre. Fem-ho pel nostre futur, fem-ho perquè és l'opció més intel·ligent i fem-ho perquè és el que ens farà sentir més a gust quan al vespre del 25 de novembre veiem els resultats electorals. Moltes gràcies. Innovació en la ciència política, perquè ja sabeu que abans hi havia autonomistes, federalistes,
independentistes. I ara han aparegut els interdependentistes, els estats propistes, amb ponts amb Espanya i amb tot arreu on faci falta. O sigui, han aparegut tota una sèrie de multiplicitat de conceptes nous en la ciència. Nosaltres, amb això, ja us dic, som poc originals. Mira, en el món hi ha dues formes d'independència. O convoques un referèndum d'independència que guanyes, o promous una declaració d'independència des de la Parlament d'Espanya. Declaracions d'independència n'hi ha hagut moltes, sense anar més lluny, la República Txeca i Eslovàquia es van constituir en estats independents a partir de declaracions d'independència, Kosovo es va constituir a partir de declaracions d'independència i molts altres països. O per ser la via del referèndum d'independència, com va fer Montenegro. A la mesura que ara s'ha posat damunt de la taula la convocatòria d'un referèndum d'independència, nosaltres el que diem és, va, anem a intentar jugar primer aquesta carta. I que es convoqui aquest referèndum d'independència el més aviat possible. I nosaltres diem, com a màxim, l'11 de setembre del 2014. Però si nosaltres guanyem la majoria absoluta, ho farem abans. O si nosaltres tenim força per condicionar, ho farem abans perquè el país té pressa. Home, ens hem de donar uns mesos perquè s'ha de preparar una organització electoral i ha d'haver-hi un procés deliberatiu. Hi ha d'haver-hi doncs, arguments a favor, en contra, ha d'haver-hi doncs, un procés de debat nacional sobre aquesta qüestió. I per què diem com a màxim l'1 de setembre l'any 2014? Perquè un país com ho han convocat els escocesos que s'han donat aquests dos anys, ens sembla que és un punt de referència de dir com a màxim és el temps que es necessita per fer. A més de ser una data simbòlica, no seria escàs, seria únic també. A partir d'aquí, què pot passar? Que l'estat espanyol bloquegi. Que l'estat espanyol faci com va fer amb Ibarretxe, no recordeu? Ibarretxe era un lendakari del País Basc, que a tots ens agradava molt, i deia, oi, que ben posats que té aquest senyor que ha convocat una consulta. Doncs, bueno, aquest senyor, l'estat espanyol li va bloquejar, va portar la consulta al Tribunal Constitucional i allà va quedar morta, i els va tenir la mala sort que hi havia un altre que feia orgullo del seu partit, que s'ha de guanyar les eleccions ara de poc, aquest senyor que feia orgullo, que directament li va tallar el coll i el va apartar. I ara guanyar les eleccions del País Basc no amb un projecte de consulta i no amb un projecte independentista, sinó amb un projecte de fer un nou estatut d'autonomia pel País Basc. Aquí s'ha acabat la història. Que per cert, no sé si ho sabeu, però Urcullo, que avui del català, vol dir donar guilleta. Casualitats, no? Doncs, l'estat espanyol bloqueja, nosaltres què diem? Doncs llavors anem a la declaració d'independència. I aquí és el que no s'ha de explicar. Perquè es diu, si l'estat espanyol bloqueja, què farà? No, redactarem i aprovarem una llei de consultes per part del Parlament de Catalunya. I si l'estat espanyol envia al Tribunal Constitucional i declara nul·la la llei que aprovi el Parlament de Catalunya, llavors què farà? No, llavors anirem als organismes internacionals. Els organismes internacionals no hi ha una guixeta que digui presidents frustrats que no li han deixat fer una consulta. No. Els organismes internacionals hi basen la declaració d'independència sobre el braç. Feta. Llavors, doncs, parlem-ne. Però home, si vostè no li deixa fer una consulta, doncs què pensa bé? Perquè si es conforma, a mi no m'ho vull explicar més històries. Si vostè no li deixa fer una consulta, declari la independència, que el dret internacional públic ja reconeix aquesta via per constituir nous estats, i ho ha ratificat el Tribunal de l'Haia, en el cas de Kosovo, i a més això ho va reconèixer Alemanya, els Estats Units, les principals potències internacionals, i llavors en parlarem amb vostè, que ha demostrat que té ganes de fer alguna cosa si li prohibeixen la consulta. I aquest és la nostra proposta. Tot això, si pot anar acompanyada d'un govern d'unitat nacional, perquè sigui el màxim de potent possible, millor. Tot això, si pot anar en un procés que intenti en una primera fase, com us deia, la convocatòria del referèndum, un cert acord amb l'estat espanyol, unes certes regles del joc comunes, perfecte, nosaltres hi confiem molt poc en això. Però no quedarà per nosaltres. Ara, aquesta fase s'acaba l'11 de setembre del 2014. Si llavors l'estat espanyol bloqueja, a l'any 2014, a la tardor de l'any 2014, es fa una declaració solemne i formal d'independència. I això ho endirem en aquests propers dos anys. Que és temps més que suficient per fer una independència. Perquè a més hi ha una qüestió. El meló ja s'ha obert, i el meló l'ha obert el poble de Catalunya. Una vegada un procés d'aquestes característiques s'ha obert en canal, has de tancar ràpid el procés, perquè si no es podreix, si no s'infecta. Tu quan vas al quiròfan i comença la nova operació i obres, allò has de tancar en les següents hores, perquè si no, pot haver-hi problemes, pot haver-hi distorsions. Llavors, l'atac aquest sistemàtic, el discurs de la por, etc., al final acaba generant desànim, acaba
generant frustració, acaba generant desencís, acaba creant una situació enrarida en la pròpia societat. Per tant, ara que hem obert el meló, fem-ho en els temps que toca des del punt de vista dels ritmes internacionals, però no es pot allargar ni un any més que l'estrictament necessari. Aquí és on ens fa tanta por, això que comentàvem abans, allà cap al 2016, doncs ja comprovarem la consulta. I em sembla que no et deixo res. Tenim aquí, doncs, el teniu en el crític, sí. Teniu el full de ruta aquí perfectament. Jo hi afegiria, si vol, abans una cosa, això que estàs dient, d'això de la necessitat no eternitzar el procés, no? I per què? Jo crec que un procés d'independència a Catalunya actualment el que provoca més és il·lusió. Però, evidentment, davant de tots els canvis hi ha un punt d'incertesa. I clar, això fa necessari que els processos no s'eternitzin, perquè no es podreixin. I ahir es va fer pública una enquesta, suposo que ho vau veure, que s'havia fet entre els empresaris, que havia fet la PIMEC entre, no sé, 2.000, crec, empresaris de Catalunya. Els resultats eren espectaculars i el propi president de la PIMEC deia que estava sorprès per la rotunditat del 60, no sé quant per cent de... dues terceres parts dels empresaris estaven per la independència. Els reis consultats, o el que està, o veient les coses el que és. Clar, per cert, per TV3 deia, el resultat és diferent si amb els empresaris que facturen més del 30% a Espanya. Jo avui m'ho he mirat en detall, no? És llavors el 55% dels empresaris que facturen més del 30% a Espanya també volen la independència. O sigui, el podria haver dit una mica més clar, no? Però vaja, a vegades és allò com el dels salvados, no? Que dius, que sembla que et tiris pedres a la teva pròpia teulada. Bé, però hi havia una cosa, però hi ha una cosa que també es dedueix d'aquesta enquesta, que és que els empresaris volen que el procés sigui ràpid. Perquè el que no volen és allargar la situació de provisionalitat o incertesa indefinidament en el temps. I és, jo crec, que d'una lògica incontestable. Els empresaris són gent que entenen de les lògiques econòmiques, que entenen perfectament el discurs que fem nosaltres i els altres i les associacions i les entitats independentistes i les organitzacions empresarials pròpiament independentistes sobre els avantatges d'una Catalunya independent, i per això dues terceres parts estan per la independència, però també el que no volen és que s'allargui en el temps una situació d'inestabilitat i incertesa. Per tant, això que reclamem nosaltres, això que deia Gabriel, ho reclamen amb tota la lògica del món els empresaris. Quin sistema polític voldries tu per Catalunya? A veure, n'hi ha moltes democràcies, no? La Suïssa no és igual que l'Alemanya o que la francesa o que la nostra. Nosaltres, evidentment, és una república catalana, amb el màxim de participació democràtica que podem trobar com a referent a nivell europeu. Nosaltres, amb el programa electoral, portem una democràcia catalana on incorporem un sistema de llistes obertes, per exemple, a l'hora d'escollir els nostres representants, amb sistemes de garantia també de la proporcionalitat. Sí, nosaltres fem un sistema de llistes obertes, és a dir, que a l'hora de composar les nostres llistes es presenta el que vol i cada territori té un nombre de vots i vota quina li agradi. En el cas polític plantegem sistemes llistes obertes amb una correcció final també que no perjudiqui la proporcionalitat. És a dir, si hi ha una opció política que té un suport important, doncs s'ha de minoritzar en el Parlament. Però seria bàsicament un sistema de doble votació. Això fa Alemanya, no? Funciona de certa manera així, etc. Però bé, per una banda tu votaries el candidat que més t'agrada, quina és la persona que més t'agrada presenti, però també faries un vot ideològic, que tu quina ideologia tens, no? I per tant, s'obtenien escollits per llistes obertes els candidats més votats, del teu o d'altres partits, però hi hauria també uns diputats que representarien la composició ideològica d'aquell país. Perquè si no podries trobar que un partit polític pogués acaparar gairebé tota la representació en una cambra parlamentària, i el factor ideològic és diferent. Però les qüestions molt tècniques
També el plantejament de sotmetre a referèndum totes les qüestions importants. Nosaltres també ho tenim això internament. Nosaltres, a nostres estatuts, qualsevol decisió d'especial transcendència se sotmet a referèndum intern, ja sigui les coalicions electorals, els pactes de legislatura, ja sigui el tema del pacte fiscal, per exemple, la nostra posició, que es va sotmetre al referèndum. Per tant, nosaltres aplicaríem això, també això a un model d'estat. És a dir, una democràcia participativa avançada que ens permeti ser també un referent en tots aquests àmbits. Clar, perquè si fos així, llavors tot el problema de l'idioma i dels peatges, tot això, un referèndum i el poble... No, clar, no, a més, el que nosaltres, un dels elements que incorporem és que els ciutadans recollint un determinat nombre de signatures convoquin el referèndum. Perquè l'actual sistema, aquí, que és molt poc democràtic, consisteix en que els ciutadans poden recollir signatures per fer, per exemple, una iniciativa de legislatiu popular, però després el Parlament pot no emetre la tràmit. I passa a la proposta. Nosaltres diem, escolta, si aquí hi ha 50.000 ciutadans, doncs en el cas, que demanen la convocatòria d'un referèndum, això no ho ha d'aprovar el Parlament, es convoca i punt, ja seran els ciutadans que decidiran si sí o si no, o que sigui, la qüestió que se sotmet a votació. Aquí podríem trobar-nos que 50.000 ciutadans haguessin recollit signatures per rescindir les concessions administratives respecte a la gestió dels peatges a les autopistes. 50.000 ciutadans recollint signatures i es convoca un referèndum de dir, escolti, vostè creu que la Generalitat de Catalunya ha de rescindir la concessió a l'empresa Abertis? I és un referèndum. Als Estats Units funciona així. Als Estats Units quan vas a votar, per una banda, tots els partits, i després tens una llista, potser de 14, sí, sí, i més, que són les que van acumulant. Això es podria fer igualment aquí, és a dir, tu durant els dos anys abans de la legislatura vas acumulant totes les peticions de referèndums que es fan, la més car, el referèndum, i el dia que hi ha les eleccions es vota tot. I aprofita les convocatòries d'eleccions que hi ha, municipals, en aquest cas nacionals, europees, i allà vas fent la ciutadania. Itàlia, de fet, és curiós, és un país mediterrani, però Itàlia funciona així. Recollint, em sembla, són 200.000 signatures a tota Itàlia, força la convocatòria de referèndums. Que després requereixen perquè es consideri invàlid un mínim de participació. Això també és lògic. O sigui, és un 30 o 40% de participació en el territori que allò tiri endavant. Hi ha sistemes i nosaltres, com que internament ja estem organitzats d'aquesta manera, doncs és allò que també volem de cara a l'estat català. És que si no, no teníem credibilitat, perquè nosaltres defensessin un sistema de llistes obertes, però el que resisten fa la cúpula. Sí, en aquest cas hi tindria bastant de... Bastant de decisió, com la secretaria general, però no és el cas. Et perds unes quantes convidades. En qualsevol cas, jo el que, i també el fil d'això, que m'agradaria molt ressaltar, hi ha un article molt maco, blog, em sembla que és del Facebook, del Jaume de Barberà, del conductor del programa Singulars, que és de finals d'agost, que parla de lo bonic i il·lusionant que és fer començar de nou una cosa. Perquè és l'oportunitat per construir no només un nou estat, en línia també amb el que deia l'Oriol al discurs del començament, sinó un nou estat eliminant els vicis de l'actual democràcia espanyola, que fan una democràcia de molt baixa qualitat, i construïm un estat molt més radicalment democràtic. I això amb un procés de novetat, de crisi en el sentit de canvi. És molt més possible, molt més viable de fer-ho, que no quan estàs a dins d'un sistema, d'un règim, que et posa 50.000 pegues per fer qualsevol cosa. I això és el que hauria d'evitar en un futur estat català, una pregunta que, no sé, potser us podeu trobar, si vosaltres sou independentistes convençuts, que gent us la fa. A mi me la fa. A mi, algun company de penya té una obsessió amb això. I escolta'm, però clar, quan maneu d'altres, en vez de robar-los d'allà, robaran els d'aquí, perquè clar, aquí el millet i no sé què i no sé quant... No. El millet i les concessionàries i les illaves i no sé què. Sí, són catalans, sí, però són un producte del subsistema autonòmic espanyol que, evidentment, no en té per pagar les farmàcies, però sí que en té per fer que una sèrie de gent visqui molt bé a l'ombra del Diari Oficial de la Generalitat de Catalunya. Amb negocis
més o menys legals o al fil de la legalitat, però doncs tot això, construir aquesta democràcia de molt més alta qualitat, ja que l'havíem de definir com seria, evidentment que a tots ens agraden les llistes obertes o els districtes uninominals on has de votar la persona, igual que la Bisbal o la Secuita votes l'alcalde, sobretot tenint en compte qui és la persona que es presenta i no tant les sigles. Clar que ens agradaria un sistema així, les convencions són importants, però jo el que hauríem de definir no és feina d'ara, això ho definiria el Parlament de Catalunya, però el més important és que segur que construiríem una democràcia de molt més alta qualitat amb la que la gent s'hi sentís molt més identificada que no pas la que tenim ara. El dia 26 de novembre es pot declarar la independència, ja, aquí hi ha una massa social que... La resposta és que això no. Per una raó, per manca de ganes, evidentment, sinó perquè s'ha de negociar amb la Comissió Internacional. És a dir, ha de sortir un govern legítim del 25 de novembre que iniciï una negociació formal de la Comissió Internacional, bàsicament a Alemanya, als Estats Units, als principals països d'Europa, per assegurar el reconeixement de l'estat català quan es declari formalment la independència. Ho hem de posar una mica d'aigua a la piscina. Ara, hi ha elements més que suficients com per... que tots hem de tenir clar que aquest estatal reconeixerà per part d'Alemanya, per part de Sardegna i per part de molts països. Però s'ha de fer aquesta negociació formal i això ho ha de fer un govern legítim. Però aquesta negociació més tard, doncs dic, això ha de durar un any, un any i mig com a molt. És a dir, no s'ha de determinar, però sí que s'han de fer les coses a partir de... unes pautes. Altra cosa és que a partir del 27 de novembre sí que comencis a exercir la sobirania en alguns aspectes. L'estat espanyol doncs, es posa tonto, no? Les transferències financeres, etc. No? Com per exemple, l'Ajuntament de la Lliga que hem fet, deixar de pagar les determinades qüestions de la quota que l'estat espanyol no compleixi, etc. No? Això sí que pot fer aquesta sobirania, però amb això sí que s'ha de ser... Hem de ser formals i ens hem d'enganyar la gent. O sigui, nosaltres anem al procés d'independència d'any, any i alguns mesos, no més, aquesta és la garantia de solidaritat i ha de seguir tot doncs, el seu lloc. Perquè clar, com que es va deteriorant tant tot... No, està clar. El que passa és que jo també tinc una cosa. El 2014 és lluny, eh? Com a màxim. Però és que clar, depèn de la majoria que tinguem. Com més força tindrem altres, evidentment, més ràpid serà el procés. Per cada diputat que traguem, un mes. Quina percepció teniu del que està passant? En segon lloc, la feina s'ha de fer. I en tercer lloc, tenim un 40% d'indecisos, és que ni la gent ho sap. Hi ha un 40% de la ciutadania que no sap el que hi ha. I tenint els mitjans, com hi hem d'arribar? Som un país petit. Però si vas per la Rambla de Barcelona trobes veïns de Vilafranca. Som un caurella, o sigui, oblidem-nos dels grans mitjans. Això són tasques de reforç, ja hi estem dedicats. Fa dos anys no sortíem a televisió mai, però fa un any ja més o menys ja seria nota de notícies apareixem. Quan s'ha posat el segon, quan s'ha posat el segon, quan s'ha posat el segon, es pot tenir segon, quan les declarades diu que no, sí, no, corre, hòstia, va anar, però... Això és bo cobrar, ja, i a més, nosaltres tenim arguments molt potents. En el Boca Orella som infal·libles. Jo això ho tinc contrastadíssim. No hi ha ningú que m'hagi donat un argument sòlid que hagi pogut rebatre els que jo li estava donant per apostar per solidaritat. No, doncs hem d'anar amb aquesta convicció de dir, escolta'm, el camp de joc és el nostre. A partir d'aquí sabem de
les tediós, les ambigüitats amb què funcionen les altres. Oi, en 32 anys, quina llei d'independència porta Esquerra Republicana al Parlament? Cap, i hi ha arribat de 23 diputats, eh? En 32 anys, què ha fet Convergència i Unió? Doncs això, a tota la manera. Nosaltres hem complert. No? Tot això no vol res. No? Vull pensar que som un poble intel·ligent i que som un poble que valora la feina i que, valora la trajectòria. Explicar. Tenim moments. Mireu, va començar tot plegat amb gairebé la creació d'un nou mina, no? Un nou horari nacional, que era el president de l'Aina. L'enquesta del record era 65% de la gent creu que farà. I això per què passa? Doncs perquè la gent no és idiota, la gent va mirant en lupa el que va dient tothom, i perquè la nostra tasca també va fer una tasca de sala. I abans parlàvem també d'un cas, el cas de Gallet, no? Per exemple, el Veïres, no? Que ha quedat per ser la funció política, no diputat, els administracions anaven 0-1, o 0-2, o 2, no? És a dir, confiem en que hi ha un moviment de fons a la societat catalana. Dediquem-nos a treballar fort en aquest mes que queda, allà un 40% gairebé d'intensius. I si ho fem com ho hem de fer, hi haurà un premi en clau dels altres actuals. I perdona que sempre t'acoti, però jo he percebut ara més que mai que la gent té ganes de que els expliquis i t'expliquis. A mi em passa. Dues anècdotes molt ràpides, l'Oriol sap que sempre explico coses de la meva feina, no? De com reacciona la gent que no està, perquè jo tinc la sort, jo no soc un polític ni la gent de l'escolaritat en general no són polítics de la bombolla, sinó que treballem en feines normals i parlem durant el dia el 99% del nostre temps amb gent que no està tan polititzada com nosaltres mateixos. Dues coses. El sopar de jubilació d'un company ara fa un mes es va passar no ho vaig fer jo, evidentment, no se m'acudiria mai de fer-ho a mi, perquè com sap que jo estic en política, es va passar una enquesta entre la gent que estava amb el sopar sobre què votaríem en un referèndum d'independència. I la gent no va contestar, malgrat que el que ho va passar, el que va passar, en la llista del que ens havíem apuntat, i ara que cadascú posa, o sigui, que cadascú votia al costat del seu nom, perquè jo ja ho deia que ho votessin, etc. No, no, la gent no va contestar. I va guanyar àmpliament el sí. 21 contra 5 i 8 abstencions. Però és el simple efecte que alguna persona, com va sorprendre, que ja no treballa ni tan sols en altres, sinó que va ser directe que van a treballar a la Diputació de Tarragona. Això una. Dues. Els companys de feina, que moltes vegades ens quedem a dinar aquí a la feina mateix, de la Montgrona, les que ho tal. Em demana, bueno, ens has de fer un míting, ens has d'explicar de què va l'assumpte. Hi ha més incertesa que mai, la gent està més disposada a canviar el vot que mai. Jo sempre havia votat tal, però, dic la veritat, sempre havia votat a tal, una companya, el PSC, sempre havia votat els socialistes, però aquesta vegada votaré, saps que no sé qui votar. Si tu em convences, et votaré tu. Sí, i dinar l'altre dia, doncs, com vaig acabar de dinar, perquè dic que la boca plana no es parla, però doncs, amb els 6 o 7 o 8 companys que estàvem allí, doncs vam estar parlant de, evidentment, la iniciativa d'ells, o sigui, provocat per ells. Això no m'havia passat mai. Tampoc no havia anat gaire cap de llista, però s'ha de dir. Però encara no he sortit els cartells, encara no és una cosa que sigui tan... Els hi farà més gràcia, però també quan ho hagin penjat, és mira, és aquell, jo estic que ho havia de dir, no? Però vaja, que bonic la gent, d'acord, però està molt més receptiva que mai, el vot d'orella, que té tant percent tan alt d'indecisos, és real, és cert, i de gent que per primera vegada en molts anys deixarà de votar el que havia votat. Això deixeu-me dir que també ens està passant aquí a l'Andrea, que fa uns dies que ja hem començat a obrir el local i que l'hem obert i una mica en marxa, i la gent ens entra al local a demanar-nos informació i és que efectivament el que rebem, aquesta sensació que és el que tu demanaves, doncs la sensació que tenim és que la gent té molta set i moltes ganes de rebre informació i pregunten moltíssim. Hi ha molts dubtes. Quin tant per cent necessitem per anar de cara a la independència i que els comença a entrar el canviar-ho el reste? Per la presa del resultat de solidaritat. En total, més o menys. Però jo crec que la raó és que no hi hagi una majoria absoluta de Sí i Esquerra.
enguany, eh? No el juliol del 1923, no, no, no. Aquí la clau de volta seria que no pugui aplicar l'acord polític de Catalunya sense el clau. Si la balança va al cul. Aquest seria la clau. Si això no és així, doncs, bueno... Abans que sí, no? A veure, els impostos que estem pagant aquí, aquests moments, són al nivell de quin país europeu? De Suècia. El IRPF està al nivell de Suècia. Per tant, si no tinguéssim algú que ens està xuclant, podríem tenir unes compensacions socials o un semblant... Hauríem de ser polonesos, serien suecs. Doncs mira, com vaig apuntar, va dir-ho exactament amb les mateixes paraules, diumenge, pels d'anar del matí, del matí de Catalunya Ràdio, que ara amb el suplement fan unes notícies, va sortir per l'interès, si només no som d'estar agradat, eh? I va dir, Espanya només pot recuperar la implicació de Catalunya si ens tracta amb respecte. Què vol dir això? Puta rebuda. Que si ens donen quatre engrunes, continuarem el joc, no? Doncs jo s'hi pago. És un de primera, no és que... Això li deixo que ara ho no, això. Eh? Si t'han fet sempre això, és un... Home, però el problema és que... Que diguéssim que no el pacte fiscal, algú dels que sou aquí, diguéssim, us vau quedar parats. Algú s'esperava que la Coi digués, oi tant, no, hombre, vinga, Artur, formamos. Els de guanyar dos cabells i els va gastar per anar cap allà. Doncs això ho va votar el 20 no sé quants de juliol, Convergència i Unió, Esquerra Republicana i Iniciativa per Catalunya. És com el federalisme, diu, la independència és difícil, diu, el federalisme és impossible. Doncs la independència és difícil. Que Espanya et signi, que et deixa de robar, perquè s'ha de parlar aquests termes. Quan no hi ha cap regió, província, estat del món que contribueixi o que perdi amb la proporció que perdem nosaltres amb la relació fiscal amb l'Estat, s'ha de parlar en termes de robatori. Tu penses que ho deixaran de fer, però això no ho deixaran de fer mai. De tant en tant tenen algun atac de sinceritat i ho diuen. El Montilla, l'expresident Montilla, m'ha recordat. Diu, no, clar, és que Espanya no es podia permetre que Catalunya tingués el mateix sistema fiscal que el País Basc. El País Basc és relativament petit dintre del conjunt, i a més ja tenen els números fets així. I un cor sense la... Bueno, i ho va dir el Ruiz Gallardón l'altre dia que va venir a Barcelona, que de tant en tant se'ls escapa. Diu, no, no, Espanya no podria continuar l'euro de cap manera del món, són ells els que no podrien continuar l'euro, perquè les xifres, ho volia les economistes, jo no, però les grans magnituds econòmiques... Passen a la insolvència immediata. És molt fàcil, no?, quan surt el senyor d'Extremadura o el Montor i dient que et donen els diners que demanen independència i encara gràcies als seus diners ens ajudaran, si realment fos així no n'hem fotut la punta del cul li agradies. Però no ho dic per la xarxa, que si tan bona fos la independència, si tan dolenta fos la independència de Catalunya... I ens ho hauríem donat, clar, la decisió s'ha fatrat, eh? Jo ja us dic, la política és correlació de forces. Llavors, com podem arrossegar el Parlament per la independència? Amb la correlació de forces soldats, és a dir, que nosaltres tinguem força. Si no, clar, dins de si també hi ha correlació de forces, de si ho hi ha, això des de l'any Lleida, la Joan Ortega, els Averti, els La Caixa i els aquests. Llavors, això és molt important que hem de fer. O sigui que... Endavant. Crec que potser és el moment ja d'acabar. Última pregunta, si algú vol fer alguna última pregunta. No? Com els casaments, que parli ara o que callin per sempre. Mireu, de tota manera teniu l'oportunitat de seguir parlant amb ells. Ara ens anem a sopar al local, farem un sopar popular, que el tiquet val 5 euros. Si algú s'hi vol apuntar, doncs ara de seguida anirem cap a l'altre. Quants aprenes? Sí, sí, ja ens anem. Què opines d'aquest esquema de l'oportunitat que ha posat les sigles vostres a la seva campanya? Doncs, no es pot fer res, però... Bé, que tothom tregui la conclusió per ells mateixos.